Bé, el projecte aquest Pisos d'Acollides que portem des de la Fundació del Convent de Santa Clara a Manresa va començar a dibuixar-se quan la crisi del 2008 van veure que hi havia molta gent que quedava al carrer. El primer que van fer els voluntaris va fer sortir a fer pels carrers un recompte de gent que hi havia al carrer. Van veure que a Manresa hi havia prop d'un centenar de persones que vivien al carrer, en barraques o en cotxes, a més de la gent que estava ocupant cases. Vam construir un alberg per persones sense sostre i en aquell moment ens vam deixar dos pisos. Vam fer un lloguer de dos pisos i semblava que a millor a Manresa solucionaven el problema. Però va començar la crisi a fer-se llarga, més llarga, més fonda, i vam anar sumant pisos que ens anaven deixant particulars o aconseguíem algun lloguer social. La crisi aquesta de la pandèmia ho va posar tot potes en l'aire. No només per la quantitat de gent que va començar a venir a la plataforma dels aliments, perquè havien perdut la feina, perquè no tenien el més essencial per viure, sinó perquè molta gent ja no podia pagar el seu lloguer. Es va dir que no hi hauria desnonaments, en realitat no va haver desnonaments perquè els jutjats estaven tancats, però també un entén que quan hi ha una persona i un propietari que a lo millor té un pis i amb aquest pis pot viure o el seu fill o hi és també un mitjà de vida, necessita aquest pis. Per tant, a vegades fem uns anàlisis i uns judicis molt ràpid en el que estigmaticem i en aquest cas el que hem de veure és cas a cas i què és el que està passant. El que nosaltres vam veure és que la realitat és que hi havia molta gent que no tenia un sostre per viure. Hi havia gent que sortia en aquest temps de pandèmia dels llocs d'acollida de protecció internacional també, que tenien la possibilitat de tenir un sostre, però al retirar-les la tutela i el permís de residència van quedar també a l'intempèrie, amb la qual cosa tenim gent que estava treballant, que no podia pagar un lloguer o que van perdre el seu sostre, que van perdre la possibilitat de viure dintre de la societat del benestar, i la pobresa va créixer, la pobresa es va viralitzar i vam veure el rostre de la pobresa marcat per la manca de menjar i per la manca d'un sostre. I bé, quan va començar la pandèmia estaven gestionant 22 pisos, ens van començar a mobilitzar, ens van trobar amb la gent de FIDEM, entre les que està la Joana Amat, que està també dintre del col·legi d'administrador de finques, ens va fer contactes també amb les API, ens va fer contacte amb diverses empreses i vam veure com uns altres s'ho anaven dient i van començar a sorgir ajuda. Jo penso que és molt important quan estem al costat de les persones que s'ho passen malament, que no són xifres ni són estadístiques, sinó que són autèntics drames, mantenir nosaltres converses interiors amb què podem fer i explicar aquestes converses amb els altres, i quan ho expliquen i ho van explicant als altres veiem que aquest és un problema que pot tenir una solució si entre tots ens impliquem, si és el que ens ha passat. Una anècdota que és significativa d'això que estem fent és quan garantim uns mínims per la gent pot sortir. Intentem fer de trampolín perquè la gent no es cronifiqui en la pobresa. Quan vaig explicar el projecte aquest a la Fundació FIDEM i per començar aquest projecte, per poder sumar diverses entitats i persones que ens ajudin a pagar el lloguer dels pisos, em van demanar per poder explicar-lo que anem a un dels pisos de les famílies a les que estaven ajudant. I van anar amb el pis d'un matrimoni jove, tots dos professionals, que quan va començar la pandèmia just acabaven de tenir una criatura i s'havien quedat sense feina. Vam decidir que pagàvem el lloguer d'ells, venien a la plataforma dels aliments i després de 4 mesos d'ajudar-los durant la pandèmia amb el tema del menjar, aquests mesos amb el tema de pagar el lloguer, tots dos estan treballant. Ja no reben la nostra ajuda, s'han implicat per ajudar-nos i per ajudar altres famílies, i això és el que volem dir, amb una petita ajuda podem transformar la vida de la gent, podem evitar que la pobresa es cronifiqui i que la gent quedi en una situació de caiguda lliure. Per això penso que és un tema de conscienciació social.
el que deia abans, mantenir converses interiors amb això que està passant, què és el que puc fer amb el que tinc perquè algú estigui millor, i explicar-se-ho a un altre i que l'altre s'ho expliqui a un altre. Jo sempre dic, hi ha una imatge que per mi és molt significativa i possiblement per defecte professional l'he d'explicar, la multiplicació dels pans i dels peixos. No? No va ser cap obra de màgia, va ser uns i altres que van explicar, i tu què tens, i tu què tens, i tu què tens. No? I aquell dia diuen que van menjar 5.000 homes sense comptar les dones ni els nens. Bé, si nosaltres ens expliquem i anem sumant, hi haurà per tots i encara sobrarà. Estem en un moment en el que necessitem sumar i explicar-nos perquè no quedi ningú enrere ni ningú a les marges. I una cosa més important, estem en el moment de la col·laboració público-privada. Necessitem del món de l'empresa, necessitem del món immobiliari, necessitem dels administradors de finca, de que als nostres carrers hi ha molta gent que està vivint i que el carrer mata. La gent que viu al carrer viu una situació de moltíssima vulnerabilitat i agafa amb totes les malalties i és el col·lectiu més vulnerable. Hem d'evitar que hi hagi gent al carrer. Hem d'evitar que hi hagi gent que vagi a viure al carrer i que hi hem d'intentar donar un suport. No ens podem conformar amb els mínims. Hem de forçar, podríem dir, a les administracions que s'impliquin i que realment treballin per garantir això que diu que és un dret de la Constitució, que tothom pugui tenir un sostre. Això és el primer. Si les administracions no ho fan, nosaltres anirem fent i anirem sumant i anirem buscant els recursos perquè la gent no pot viure sense un sostre, i menys les famílies, i molt menys les famílies que tenen nens i que necessiten tenir una estabilitat i la seguretat i viure amb el més essencial. Anirem suplint allò que hauria de ser una obligació de les administracions. Però mentre ho anem fent i anem garantint que la gent pugui viure en aquesta situació de dignitat, anirem exigint a les administracions que donin el suport que necessiten les empreses, els tenidors, les persones que tenen una propietat, les persones que busquen un sostre per garantir aquest dret, que és un dret constitucional i que és un dret també de les persones. Hem de fer que els impostos que estem pagant puguin canalitzar-se per cobrir aquesta necessitat que té la gent i que és un dret, que no és un caprici. Al costat de tot això treballarem per acompanyar a les persones perquè surtin d'aquesta situació, perquè puguin trobar una feina, perquè puguin regularitzar la seva situació, i perquè tots entenguem que aquí no hi ha persones irregulars ni persones de primera, segona o de tercera classe. Tots som persones, tots som humans i, si em deixeu, tots som germans. Per tant, hem de ser corresponsables de la sort però també de la desgràcia que està vivint la gent. Jo crec que la pandèmia ha marcat un punt d'inflexió en molta gent. Jo crec que hi haurà molta gent que ha canviat i moltes entitats també que han canviat i que han entès que tenien que canviar la seva forma de funcionar. Constatem també que a vegades tenim molt poca memòria i ho hem vist quan vam obrir, perquè la gent ja podia sortir i s'acabava el toc de queda, però no s'acabava la pandèmia. I hem vist la insolidaritat de molta gent que sortia a fer festa ignorant que les UCIs continuaven plenes i que el personal sanitari no podia més. I ho hem vist també com en determinats espais han baixat les determinades ajudes de suport als que s'ho estaven passant malament. Entenem que tothom està cansat perquè ha sigut una experiència molt dura. Jo crec que molta gent, moltíssima gent, s'ha humanitzat. Molta gent que ha estat ferida o que ha patit la mossegada d'aquest virus i les seves conseqüències s'ha despertat, s'ha humanitzat i ha descobert el que és el valor de la solidaritat, del sacrifici, del compromís, i que han entès que entre tots sortirem i tirarem endavant i que no podem anar sols i d'una manera individualista i vivint la indiferència els uns dels altres. Jo em declaro militant de l'esperança. Jo he constatat la solidaritat de la gent i l'he constatat concretament en el tema dels habitatges.
Qui m'havia de dir a mi fa 2 anys que estaria en aquesta situació intentant solucionar la vida de tantíssimes persones, i això l'hem pogut fer absolutament de la mà de la gent que s'ha volgut sumar, i és de la col·laboració privada. Si em demanen si de les administracions en aquest tema i en aquest àmbit, com és el tema de l'habitatge, hem rebut suport, malauradament he dit que molt poc o res. El gran suport l'hem rebut de la part privada. Volem continuar treballant perquè les administracions públiques també s'impliquin i també puguin sumar i exercir de garantia de que els drets de les persones estan coberts. Continuo apostant per la col·laboració público-privada i continuo dient que nosaltres podem donar resposta fonamentalment per 2 pilars que ens han ajudat, els ciutadans i les empreses, i fonamentalment he de dir i retre un homenatge a les persones grans. Moltes han marxat sense poder-se acomiadar dels seus, però moltes, moltíssimes, són les que estan mantenint a les seves famílies quan aquesta crisi ha donat un cop de nou. Ja havien estat durant el 2000, a partir del 2008 amb aquesta crisi, acollint i donant suport als fills, gent que podia estar gaudint de la jubilació i dels estalvis i de lo que havien guanyat durant tota la vida, estan garantint que no tinguem una fractura social. I amb aquesta pandèmia ho han tornat a fer. Per tant, un agraïment impressionant a tots els ciutadans que han volgut col·laborar i sumar-se, al món de l'empresa, que no ha rebut les ajudes que necessitaven per poder mantenir els llocs de treball, però fonamentalment un homenatge a la gent gran, que són els que han estat i continuen estant donant suport i mantenint la unitat de la societat.